Crec que en moments com els actuals hi ha masses mitjans informatius públics. Ara, segurament dels 4 canals que hi ha es podria reduir. Cal advertir que no podem assumir el manteniment dels 6 canals actuals. Aquesta és la realitat. Però per això apostem per disposar de 4 canals. De la compareixença del senyor Quico Homs al Parlament de Catalunya sobre la televisió, hi ha diverses coses en què coincideixo perquè el Partit Popular els hi ha demanat, que és un pla d'ajustament de TV3, una reducció de costos de TV3 i també una reducció de canals. Per tant, això ja estava parlat amb el Partit Popular i és el que va presentar el senyor Homs en la comissió de divendres. Està pactada la llei de la Corporació Catalana amb el Partit Popular? No. Per tant, desmenteix... No, perquè fixi's una cosa, no és que desmenteixi la senyora Sánchez Camacho. Perdoni, ho diu més clar l'aigua, Dona, li torno a dir no, i si m'ho pot per una tercera vegada li diré no. Digui la veritat i digui el reconeixement que avui aquest partit està fent al país i aquesta cambra. De la reforma de la llei de l'audiovisual que, com dèiem, s'ha aprovat en les últimes hores amb els vots de CiU i el PP i també del diputat Joan Laporta. La nova llei preveu la reducció progressiva de la publicitat fins a la seva desaparició a Catalunya Ràdio, malgrat que no s'estableix en quins terminis s'hauria de fer. En la televisión pública catalana podría seguir emitiendo publicidad institucional en catalán y no entiendo por qué ignoran a la televisión privada catalana de cobertura de toda Cataluña, que emite en catalán. Bertín, un placer, Arévalo, ¿qué tal? ¿Cómo estás? ¿Qué pasa, macho? ¿Cómo estás? Siéntate. No, es al revés. ¿Dónde me siento yo? Bertín, siéntate aquí, Bertín. Siéntate, coño, en cualquier sitio. Mira si daré vueltas. Nos cuesta un poco cantar sus canciones. Porque es muy malo. Perdona, normalmente corren por la web y ya. Por la web y ahí se queda. En teoría este cantante era el más conocido de China, yo creo que vive aquí. A mí me encantaría entonces que TV3 no tuviese financiación pública, no se la subvencionase el déficit y que solo luchase con las mismas armas que los soldados. ¿Dónde hay que firmar? ¡Ataque! Que no queda ninguno. ¡Muerta les autonòmiques! El Consell d'Administració de Telecinco accepta la fusió amb la cadena 4. D'aquesta manera, Mediaset, propietat del president Silvio Berlusconi, tindrà el 78% del nou grup y Prisa de la familia Polanco el 22%. La fusión por absorción aprobada hoy por el Consejo de Administración del Grupo Antena 3 supone que la Sexta poseerá el 7% del nuevo Grupo Antena 3, ampliable hasta el 14% en función del cumplimiento de unos objetivos de resultados econòmics. Telecinco i 4, amb una quarta part també de Digital Plus, ocuparien el 25% de l'audiència estatal y Antena 3 y La Sexta un 22%. ¿Te sientes mejor? Sí. Porque tienes la batuta. Sí. Porque tienes la batuta, ¿verdad? Porque tienes la batuta.